Ser voluntari o voluntària d'una entitat és vincular-se en graus diferents de compromís a un projecte, dedicar temps personal a actuar a favor de la comunitat i les persones. Les entitats LGTB que donen serveis tenen un nucli important de persones voluntàries en el suport de tasques solidàries, organitzatives i d'actuació. El voluntariat és per a aquestes entitats bàsic. Per al Carçal Landa el voluntariat pues, penso que és el El, el activo más importante que tiene el casal en este momento, porque sin, el, sin las personas voluntarias el casal no, no tiraría. Es decir, que el trabajo del casal es, el, es básico, el, el, las, las personas que estamos trabajando de forma voluntaria, si no, no podíamos hacer nada, porque si no, tenderíamos a profesionalizar el... el ...el trabajo, la actividad del casal... ...y entonces una parte del... ...hay un, un personal profesional necesario... ...pero básicamente si no hay un... detrás una masa... ...de socios, de voluntarios y de personas... ...que trabajan de forma diferente, no... no llegaríamos a fer nada. El voluntariat és una eina bàsica perquè nosaltres eh, tenim molts serveis i per tant som una entitat també prestadora de serveis i en aquest sentit està prestada per voluntaris i voluntàries i per tant són gent que requereix una formació perquè els serveis doncs, estan dirigits al col·lectiu LGTB, que cal una preparació, fem dos cursos eh, a l'any, són dos cursos que estan pensats que duren uns tres mesos, en el que tenen doncs, tota una temàtica eh, molt àmplia, des de temes, evidentment, de VIH, de salut, també de diferents, dels diferents col·lectius i també a nivell doncs, de legal, no? de tot l'àmbit també pel que fa al tema dels drets del col·lectiu LGTB. Les diferents entitats sempre s'han mogut entre la militància i la professionalització, cosa difícil en la majoria de casos per mancances econòmiques, però també en destaquen la qualitat del compromís social del voluntariat. Sense el voluntariat no seria possible les organitzacions, i menys en aquest moment, malgrat es parli molt de professionalització, que està molt bé, és a dir, no vol dir que no es faci la teva feina des d'una vessant i amb criteris professionals, que és diferent, però, evidentment, des de la participació eh, i el voluntariat. Eh? I, per tant, doncs, des d'una vessant més eh, d'incorporació a l'entitat a partir de partit, eh, petites participacions, fins a la formació, que implica doncs, una implicació mínima fins a un grau més alt d'implicació, fins i tot ens està la comissió permanent. Per tant, hi ha tot tipus de voluntariat i també els graus diguem-ne d'implicació. Els diferents projectes que són possibles són d'una àmplia gamma i en molts casos cal una formació específica que ajudi a desenvolupar la tasca voluntària no només fem els dos cursos diguéssim l'any perquè d'alguna manera es vagi uh, renovant i doncs hi hagi sempre uh, diguéssim els serveis atesos, sinó que també fem reciclatge, que també considerem molt important perquè són temes de que constantment constantment cal un reciclatge, no? pel que fa tot aspectes de salut, en el tema del VIH, que és un tema molt canviant, amb el tema de les ITS, sovint a vegades hi ha alertes de salut, que també doncs, cal ampliar determinades eh, malalties, infeccions de transmissió sexual, que són puntuals, i que cal doncs, que els voluntaris també tinguin una formació. Sempre, evidentment, diguem-ne, bueno, cuidar-lo, mimar-lo i formar-lo. Eh? Vull dir que hi ha espais també de formació, que justament esperem, no sé en guany, si seran a l'octubre, al novembre, a finals d'any. Eh? i és clar i en els moments que corren doncs el el, el voluntariat eh cobrarà un paper eh, per a les entitats importantíssim perquè la professionalització està molt bé, però els professionals a mesura que són professionals, doncs requereixen una contraprestació econòmica, cosa que les organitzacions eh de gais i lesbianes, eh les que correm aquí a la ciutat de Barcelona, doncs eh no pot ser eh, la gran majoria, i per tant, doncs la, el, el treball i els projectes han de fer-se amb voluntariat. Per tant, implica un una coordinació, organització i formació que no l'hem de deixar a banda i per tant s'ha doncs, de cuidar perquè diguem ne tenen un altre estatus. Donada la importància social de la tasca voluntària, les entitats evidencien la necessitat de cura i formació, però també algunes obligacions socials que haurien de donar-se en conseqüència. Sempre escoltar el que diuen i fins a on i que també els serveixi o sigui aquest doble i aquesta dialèctica no? ens serveix en tant en quant doncs veig que allò pel qual crec que treballo i aspiro en una societat X, la del nostre país i volem que un país que sigui d'una determinada manera amb participació i per tant doncs la meva veu ha de comptar i s'ha de fer ressò doncs el, el, els, els criteris el, i l'ideal el, de món en el qual doncs jo somio i jo onelo i jo vull. I... Hi ha una demanda creixent pensem que eh, des del col·lectiu LGTB la gent està molt interessada, uh, la gent està molt interessada en participar, uh, en formar-se, perquè d'alguna manera també és un aprenentatge que uh, no hi és, no? o sigui, d'alguna manera costa, no? O sigui, com faig jo per formar-me en temes LGTB? Uh, nosaltres tenim una expertesa de molts anys i això, doncs, d'alguna manera, pensem que és valorat pel col·lectiu LGTB i, uh, d'alguna manera, també persones que fins i tot durant Uh, anys han estat voluntaris, han acabat doncs, donant la formació, no? perquè pensem que hi ha moltes persones que són uh, professionals, que s'han incorporat i que d'alguna manera també han incorporat el discurs i han aportat doncs, també part del seu bagatge no? professional, des d'advocats, psicòlegs, etc. No? Eh, uh, per tant, pensem que és un tema que retroalimenta, no? o sigui, nosaltres oferim a la comunitat, però uh, aleshores també doncs, les persones que venen a, a la coordinadora, doncs, d'alguna manera, a part d'oferir el seu voluntariat en el Cent Rosa, en el tema en l'Elet Rosa, perquè fa a nivell d'internet, per mail, també a nivell presencial, i en diferents temes de molta formació constant que a més a més es reivindica. No? Pensem que potser caldria eh, de cara, no sé, en un futur proper, no? doncs potser professionalitzar, perquè tenim un bagatge i tenim una expertesa i que potser estaria bé arreglar-la no? i d'alguna manera oferir-la, però d'una manera potser doncs, que fins i tot tingués alguna mena més incentiu a nivell acadèmic, no? perquè és un bagatge que penso que nosaltres doncs, també hauríem de fer-lo valer. El dinamisme i el compromís formen part del perfil de les persones voluntàries i en l'àmbit LGTB, la visibilitat i la construcció de xarxa són un plus gens menys preable.